Moltes vegades les persones grans viuen en una sèrie d'habitatges que no tenen les condicions òptimes per tenir bona qualitat de vida. Estem parlant del tema del bany, de la cuina. Avui parlarem d'arranjaments en els habitatges de la gent gran. Com ho tenim tot preparat? Doncs comencem. Moltes vegades les persones grans viuen en habitatges que no estan condicionats per cobrir les seves necessitats. Aquestes necessitats poden ser d'accessibilitat, seguretat, higiene i habitabilitat. Mitjançant la realització de reformes bàsiques i la instal·lació d'ajudes tècniques a l'habitatge, tant de lloguer com de propietat, es pot millorar la qualitat de vida de les persones grans més vulnerables. El programa d'arranjament d'habitatges per a les persones grans és una iniciativa per dur a terme aquestes reformes. Amb la nova edició del programa es duplica el nombre d'intervencions anuals respecte a les darreres edicions, amb una previsió de gairebé 2.000 intervencions anuals. A Terrassa es preveu al voltant de 250 intervencions en dos anys. I per parlar del tema d'avui ens acompanya la Isabel Sierra, que és tècnica de l'Àrea d'Atenció a les Persones de la Diputació de Barcelona. També ens acompanya el Noel Duque, que és regidor de Serveis Socials de l'Ajuntament de Terrassa, i la Yolanda Rosell, que és cap del Districte d'Atenció Social Primària de l'Ajuntament de Terrassa. El públic d'avui ens ve una mica variat, ja que ens venen de diferents associacions, com és l'Associació Gent Gran amb Empenta de les Arenes, Acció Gent Gran, usuaris del casal Anna Murià, entre altres persones que han vingut voluntàriament al programa La nit dels savis. Primer de tot, Isabel, han fet una petita introducció del tema dels arranjaments, però ens agradaria saber quins són els objectius més principals del programa aquest d'arranjaments de la Diputació. Bé, la Diputació fa un bon de temps que hi treballa amb els ajuntaments, perquè moltes vegades cal explicar una mica què és la institució. Treballa per donar suport als ajuntaments amb aquelles coses que els ajuntaments es troben de la seva ciutadania. Aleshores, tant oferim suport econòmic com assessorament tècnic, com jornades de formació sobre temes que els hi són comuns, no? Una d'aquestes demandes més generals de la societat ha estat, doncs, el tema d'afavorir l'autonomia personal de la gent. Sobretot, en el nostre cas, aquest programa va adreçat a persones més grans de 65 anys. En els últims anys s'ha prioritzat aquesta població, que tenen problemes de mobilitat, que tenen dificultats per viure a casa seva amb normalitat, però també que tenen dificultats econòmiques per afrontar aquestes necessitats d'arranjament del seu edifici. Aleshores, el programa el que ve és ajudar els municipis a finançar parcialment, doncs, aquestes obres que necessiten les persones per poder viure amb més autonomia. Clar, com deies tu, Isabel, és un programa que surt des de la Diputació, en contacte amb una sèrie d'ajuntaments, sí, i també amb un suport tècnic que és important per poder desenvolupar. A l'Ajuntament de Terrassa, Noel, des de fa temps teniu aquesta voluntat de millora de la qualitat de vida de les persones grans. El mes de març es va aprovar tot el ple va aprovar, doncs, que tirava endavant aquest projecte, perquè l'Ajuntament està per la feina, doncs, de l'educació d'aquests habitatges, d'aquestes persones que, malauradament, són uns habitatges antics i que falta molt per fer, no, Noel? Sí, en realidad el hecho de que se aprobara en el Pleno por unanimidad, ¿no? Seguir con este proyecto, con este programa de diputación, no debería sorprendernos, ¿no? Porque nadie puede negarse a mejorar la vida de sus ciudadanos, ¿no? Y de ningún colectivo que tenga alguna necesidad y que no pueda cubrirla por sí mismo, ¿no? En este caso sí que es cierto que en nuestro plan de mandato está muy claro que queremos garantizar la calidad de vida de todo el mundo. Y no solo eso, sino que contamos con 27 regidores que están de acuerdo en eso, ¿no? Claro. Yo no sé qué cara hubiera puesto si alguien se niega a seguir con este programa, un programa que va a facilitar la vida a mucha gente en la ciudad, ¿no? Son cosas muy, muy básicas. Sí que es cierto que la política es política y que muchas veces hay cosas contradictorias, pero celebro que en temas como este no haya estrategia y no haya voluntad de darle la vuelta a los temas. De posar trabas, ¿no? Este tema es una necesidad clarísima. Es cierto que hay muchos, muchos servicios que ofrecen los servicios sociales que no son tan palpables como este. El hecho de hacer un proyecto de vida a una persona, ¿no?, es algo que es mucho más difícil de seguir, ¿no? Pero cuando una persona necesita una ayuda para poder moverse por su casa o para poder bañarse, desde el primer momento, antes lo comentaba con Yolanda, cuando los técnicos llegan a esa casa, detectan la necesidad
y garantizan que en un plazo se va a resolver, en esa casa se palpa alegría. Yo no estoy, ¿no? Pero me lo comentan. Claro. Y eso es genial, es lo que tiene que garantizar un ayuntamiento. Por eso estamos totalmente a favor de seguir con este tipo de programas y el ayuntamiento de Terrassa en esto no tiene ninguna duda. Ni nosotros, ni la oposición, por suerte. O sea, perfecto. Clar, l'important també, aquesta voluntat política que dius tu, però a més, recolzat per la Diputació i parlant, clar, després en parlarem d'uns diners, perquè moltes vegades pot haver voluntat política, però no hi ha els diners per poder desenvolupar tot això. I després en parlarem del tema dels diners que tenim aquí. L'Isabel ens ho explicava una miqueta, Yolanda, els perfils dels usuaris. Amplia una mica més la informació. Majors de 65 anys serien, no, Yolanda? Sí. Aviam, serien persones majors de 65 anys, persones que tenen dificultat per realitzar les activitats de la seva vida diària, persones que tinguin acreditada la condició de discapacitat o de dependència i persones majors de 80 anys que visquin soles o amb una altra persona gran. Clar. Llavors, nosaltres també, bueno, una mica també el que hem fet per poder fer una tria de tot això és també una mica el topall econòmic. Clar, però en aquest cas és important que hi hagi aquest coixí, com dèiem, de la Diputació, que cobreix més o menys el 80% per poder desenvolupar aquestes feines, no? Perquè, a més, com s'identifiquen les persones sol·licitants? Com funciona? Directament van a serveis socials? Els serveis socials detecta aquestes persones? Com ho trobem? Aviam, bàsicament la idea és que quan aquest programa, n'estem parlant ara, però aviam, l'Ajuntament de Terrassa ja està intervenint ja des de l'any 2009, que va ser el primer, tal com deia Isabel, doncs no és una cosa que és nova. Que és nova. I s'han fet ja, em sembla, unes 240 intervencions. Sí, segueix fent. Sí, sí, sí. Llavors, la idea és que quan nosaltres ja sabem que podem tirar endavant aquest programa, des de serveis socials el que normalment fem és dels casos que majoritàriament es porten en seguiment, doncs ja tenim una mica com una cartera, no? Però aviam, això no treu que qualsevol persona que tingui una necessitat, doncs que vingui a serveis socials, vagi a la seva assistenta social, li demani una hora d'entrevista i a partir d'aquí es mirarà si té o no té criteris, si té o no té perfil i a partir d'aquí es tirarà endavant, perquè com molt bé deies tu, la idea és que aquest programa que ara es farà del 2016 al 2018 hi ha la possibilitat a Terrassa de fer 250 arranjaments. Clar, això és una data important, segur que faltarien molts més, però anem a parlar, Isabel, de la tipologia. De la tipologia d'aquestes intervencions d'arranjaments en habitatges de gent gran. A veure, la majoria de les persones, com que tots vivim en una casa, sabem una mica les condicions que tenim i ens les podem arreglar més o menys com a nosaltres ens interessa, però després hi ha aspectes de la vivenda que necessites algun especialista perquè et vingui a adaptar, sobretot allò quan tens problemes de mobilitat. Per exemple, una de les coses més comunes que es fan és canviar la banyera per un plat de dutxa, allisar el paviment del bany perquè no tinguis que haver d'aixecar el peu, que no sigui lliscant el paviment. Perquè és un problema la banyera a l'hora de relliscar. Sí. De relliscar, perquè moltes vegades hi ha fractures per l'última de la banyera. Exacte. Primer perquè hi ha l'esglaó, diguéssim, que has d'entrar-hi, però després perquè hi ha aigua i pots relliscar. Després en el bany també hi ha el que és el lavabo, el que és el vàter adaptat, que tens una barana per la que et vols... que són tot l'entorn dels lavabos, diguéssim, és totes les ajudes que es fan allà. Després tots són els elements a la cuina també, és a dir, moltes persones grans o amb problemes de mobilitat, no només persones grans, tenen dificultats potser per arribar a segons quins armaris, per tenir ordenada la cuina d'una altra manera, que et sigui més fàcil utilitzar totes les eines, perquè hi hagi més seguretat també, de no cremar-te, etcètera, doncs es poden canviar els plafons de la cuina i després per temes també d'instal·lacions que puguin estar malmeses o perquè estiguin en males condicions que puguin tenir fuites de gas o hi hagi un cert perill amb el que és l'ús d'aquesta vivenda.
I després també hi ha tot el que serien ajudes a nivell de tot l'espai de la llar, baranes, rampes, clar, les llars són molt diverses, pot ser un pis, però també pot ser una caseta, pots tenir necessitat d'una rampa o pots tenir necessitat d'alguna barana, per exemple, que per pel passadís, no? Que és una de les coses que fa més por d'anar de la cuina o del menjador al lavabo si està molt lluny. O un canvi de porta. Exacte, canvis de porta perquè passin cadires de rodes o després alguns materials que puguin ser més perillosos, diguéssim, perquè, jo què sé, poden ser d'instal·lacions antigues i que sigui necessari adaptar-los a normatives noves, no? També de les calderes, etc. Per tant, són mesures una mica que tothom a casa seva les pot fer en un moment donat perquè la vivenda va modificant-se i l'habitant també ens anem modificant, però aquestes persones tenen més dificultats econòmiques o fins i tot de saber-se endreçar per fer tota la comanda, sabeu que és complicat allò de les obres, que un fa una cosa, l'altre fa una altra, llavors algú que ho lligui tot i acabi tenint un resultat positiu en poc temps, que això és el que interessa. Sí, perquè moltes vegades es parla de projectes, no? I a vegades queden al calaix i el problema segueix allà. Llavors, com funciona dintre de la Diputació el contacte dintre de l'Ajuntament? Com són aquestes bases de participació? Vale. Nosaltres fem un cicle sempre anual d'oferta en els municipis de quines activitats o projectes necessiten per ser ajudats. Llavors, l'Ajuntament una mica és el que prioritza de totes aquestes necessitats de serveis socials quines en té més. I ens ho demana un cop a l'any, de forma bastant establerta, a començaments d'any, primer trimestre de l'any, aproximadament, doncs a l'Ajuntament de Terrassa, tant en aquest programa com en qualsevol altre de serveis socials, o d'altres àmbits també, perquè tota la Diputació treballa amb diferents temes, doncs fa una demanda formal, de dir, nosaltres volem afegir-nos a aquest programa. I també ens dona una mica la idea de quina és la dimensió. És a dir, de quina manera, perquè un ajuntament com Terrassa pot tenir 250 persones en llista de que ja sap que ho necessitaran i un municipi més petit en pot tenir 10. Aquí caben tots els municipis? Tots els municipis de la Diputació de Barcelona poden optar? En principi nosaltres el que prioritzem és l'atenció a la persona. Llavors tampoc volem que hi hagi municipis que perquè tinguin poca població, doncs encara que tingui 2 o 3 persones amb aquestes necessitats, no es discriminin, exactament. Què passa? Que com molt bé deies, doncs la part que ha de pagar l'Ajuntament doncs és un 20% i és també pensant en això, en que hi hagi municipis de tota mena, amb pressupostos diversos que tots poden arreplegar una mica de diners per poder dir que aquest programa. Aquí, Noel, vosaltres heu arreplegat una mica de diners, però és el que dèiem abans, que si no arreplegueu aquesta mica de diners no podrem tirar endavant, però també amb el suport tècnic de la Diputació, perquè aquí es fa molta feina també. Es importantísimo contar con la Diputación. Este programa es... No se puede renunciar a un programa así. La Diputación da muchísimo apoyo a los municipios, eso es así, ¿no? Y también hay que celebrar, estoy hoy un poco contento, ¿no? Porque este tema, además de que se aprobó en el Pleno con mucha facilidad y además de que vamos a facilitar la vida a mucha gente, podemos decir que los servicios sociales, gracias al apoyo de la Diputación y gracias también a que ya no dependen solo del presupuesto que haya para un concepto determinado. Quiero decir, cuando una persona se acerca a los servicios sociales con una necesidad, muchas veces puede que no esté dentro de unos baremos, puede que no entre dentro de los baremos de este programa en sí, pero los municipios siempre nos reservamos la última palabra. Si vemos una situación de emergencia y de necesidad, tenemos que ir a solucionarla. Ya no sirve esto de no, es que no entras en los baremos. Con las becas comedor nos pasa, por ejemplo, ¿no? Por poner un ejemplo. Puede ser que una familia no haya presentado la beca, pero nosotros como ayuntamiento, si detectamos una familia que no se adhiere a este programa y que necesita una serie de arreglos en el domicilio, vamos a hacer todo lo posible para buscar esos recursos. Sí que es cierto que la Diputación aquí nos da muchísimos. Pero... Sí, però si n'hi ha una mica més, hi ha la voluntat d'acabar solucionant aquests problemes. Ara anem a preguntar al carrer, aviam què ens comenta la gent de com la gent gran pot tindre més qualitat de vida a casa seva. Si no poden fer les coses i sols, contratar una persona que els cuidi o la família mateixa que els ajudi. Que poguessin haver-hi, doncs, que els lavabos estiguin en condicions, que les dutxes també siguin més amples, que no hi hagi banyera,
que, bé, rampes, ascensor, és això, el que necessitem. Si es valen per si mateixes, crec que cap, però si aquestes persones requereixen algun tipus d'ajut, doncs, si van, i més si van amb cadira de rodes o crosses o alguna cosa, amb el tac-a-tac aquest, doncs, home, caldria adaptar cadascuna de les vivendes a la persona física. Jo penso que l'única possibilitat quan es troben soles és això, tenir una persona que els pugui ajudar, si no tenen família. No ponerle tantas barreras, digamos, en, tanto en los portales, ascensores, escaleras, y en las casas también, de esa manera. Luego creo que también hay teléfonos de ayuda directa con los CAPs. Yolanda, tu com a persona que estàs en contacte amb tota aquesta gent, hem sentit que tinguin una persona, no? Que els cuidi, bueno, però ja està bé. Però llavors és el que estem dient, aquests arranjaments, no? Perquè si tenen una persona i segueixen tenint la banyera, no solucionem el problema, no, Yolanda? No, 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 no. Clar. Jo em referència una mica a el que explicàveu abans. Sí. Aviam, jo penso que aquest programa, a part doncs, que jo li dono un valor molt important al, precisament, al, bàsicament a Terrassa, et diria que quasi el 99% d'arranjaments que hem fet han sigut canvis de banyeres per prats de dutxa, sí, o alces de vàter. Aviam, jo la satisfacció que he tingut, doncs, que és el que li comentava el Noel, no? Quan tu vas a un domicili, vas a fer la primera visita, doncs li expliques a la família... Aquest és el procés, no?, que ens sí, estàs explicant. Si vols una mica t'explico, doncs, sí, ja que estem, doncs t'explico una mica el procés. Aviam, quan des de serveis socials doncs ja pensem que una persona doncs, pot accedir a aquest servei, nosaltres fem tota una fitxa que l'enviem a la Diputació. Mm-hmm. Llavors, quan la Diputació doncs, ja ens diu que l'okay, doncs llavors ja anem amb l'empresa constructora a fer la primera visita a domicili. Mm-hmm. Llavors, amb aquella primera visita a domicili, la treballadora social ja ha posat una mica, doncs, lògicament, com coneix a la persona, quin seria l'arranjament que ella valoraria que seria necessari en aquell domicili. Clar. Llavors, anem al domicili, es fa la visita, llavors bueno, ja es pren mides, bueno, es deixa tot lligat, es pacta amb la família el que es farà, perquè, clar, a vegades ens ha pogut passar doncs, que hi han hagut vegades que el plat de dutxa o la banyera era tan petitona que tampoc han hagut moments que potser no hem pogut... Tècnicament, no? Tècnicament no s'ha pogut tirar endavant aquell arranjament. Bueno, un cop ja tenim això enllestit, doncs li diem a la família que la propera vegada doncs ja serà quan vindran a fer l'arranjament. Llavors, l'arranjament... És un arranjament molt ràpid, és el que tu deies, aviam, sí. no proporciona cap mal de cap a la persona. Quants dies triga? Dos o tres dies podem tindre arreglat això? En dos dies està l'arranjament arreglat. Sí, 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 entre un i tres dies. Mal. Clar, jo suposo que també la gent gran diu, ostres, ara quina feinada, m'embrutaran tot, m'ho regiraran tot i entren a casa meva, però clar, sí, escolti'm. Dos o tres dies ja ho tenim enllestit, i és diferent, Isabel, això, eh? Home, clar, és això, estem tots disposats, clar, diguéssim, clar. A tenir aquest sacrifici, no?, d'alguna manera. I també s'intenta que la persona, els serveis socials, fan aquesta valoració de la situació personal. Si està vivint sola, doncs, potser veus que està molt atabalada, doncs es busquen persones on pugui desplaçar-se, si vols, aquells dies. Sí. És a dir, que no sigui un trasbals important, tampoc, per la persona que hi viu. Clar. Estem dient aquí que quasi bé el 99% a Terrassa és tema de bany, a la Diputació em sembla, són quasi bé un 91% que es fan tema de bany, 90,6%, sí. Però llavors els altres aspectes com pot ser a l'ascensor, sí, del carrer a l'habitatge, aquí també tenim unes barreres, problemes d'accessibilitat importants, perquè potser algú ens està veient i diu, clar, a mi m'arreglen el bany, jo em puc dutxar, però em puc sortir de casa. Tenim un altre problema aquí, Isabel, també no? També tenim problemes, sí. El nostre programa això no hi intervé perquè realment aquí intervé, com està clar, tot el tema de la comunitat de veïns. No? Doncs de portes endins de la persona, no?, o de l'escala endins de la persona, doncs sí que ens comprometem perquè és una voluntat privada, diguéssim, amb la qual nosaltres podem fer una intervenció pública o pública-privada, perquè les empreses també les contractem nosaltres, són privades. Però clar, la resta d'accions
tens molta raó, és molt important per facilitar aquest Clar. accés, però són molts municipis que tenen programes de rehabilitació de tot el que és la, fins i tot les façanes i els elements comuns de la vivenda, entre els quals està el tema d'accessibilitat de l'escala, Correcte. Perquè també les escales poden ser perilloses, i el tema dels ascensors. Clar. I això ja és més una política més municipal, sí, perquè sí. Bueno, la Generalitat també hi ha hagut èpoques que donava ajuts pel tema d'instal·lació d'ascensors, però... Clar. Va, Marquí, Noel. En cualquier caso, comentar eso, ¿no? Que aunque sea un tema de comunidad o un tema de incluso de la calle, ¿no? Invitar a la gente a que se acerque a servicios sociales a ver cuál es la solución a su problema y a su situación. Uh-huh. Que a nadie se le haga un mundo el hecho de ver que no puede resolver según qué barreras, porque estamos aquí para eso, ¿no? Entonces ya veremos cómo lo solucionamos, pero que nadie se paralice y diga, bueno, esto no lo voy a poder solucionar, ¿no? Clar, clar. Que acudan a nosotros, ¿no? Y ya intentaremos dar soluciones, ¿no? Clar, és el que dius tu, i a més aquí a Terrassa, a part d'haver els tècnics, que està molt bé, els assistents socials, hi ha la taula de discapacitat, hi ha la comissió d'accessibilitat, que detecten aquests problemes i intenten buscar aquestes solucions, que a vegades són difícils i a vegades també són costoses. Parlant de cost, parlant d'inversions, estem parlant de que aquest programa, uns 400.000 euros de la Diputació, tindríem, Isabel, més o menys, em sembla que una partida... A veure, nosaltres ens hem, en l'última edició, sí? que és 2014-2015, s'ha intervingut amb 150 municipis de la província, mm-hmm. perquè nosaltres veiem per el que se'n diu la província de Barcelona, som 311 ajuntaments, inclòs Barcelona, si traiem Barcelona, amb la qual no tenim tanta Clar. Col·laboració, sí. són 310, no? I aleshores aquí s'han fet uns 1.000 arranjaments. La proposta del proper període és destinar 7.317.000 euros, amb la qual s'incrementa moltíssim aquesta partida, de la qual la Diputació posaria uns 6 milions d'euros i els ajuntaments, tots en global, sí. 1.300, amb la qual es preveu tenir com uns 4.000 aproximadament arranjaments d'habitatge que afecten o a una persona si viuen soles o a totes les persones que estan vivint en aquella casa. A l'àmbit familiar, Exacte. També. Exacte. Abans comentava de 400.000 euros és el tema d'aquí Terrassa, sí. que a ells més o menys ho cobriríeu, Noel, amb un 20%, més o menys. Clar, això és una inversió, també en els temps que estem, a Noel, és un esforç polític, doncs, aquests 40.000 euros que vagin per aquí, però hi ha la voluntat, no? Bueno, es un esfuerzo, pero totalmente... Es gratificante. Gratificante y además claro. necesario, y yo creo que hace tiempo, bueno, yo llevo un año, ¿no? Pero sí. he llegado al gobierno de una ciudad en la que se ha priorizado el tema de los servicios sociales en detrimento de otros servicios, que eso también ha traído problemas, ¿no? No hace falta que nos escondamos, ¿no? El tema de la limpieza, pues ha traído problemas... Y bueno, tenemos que reconocer también que ha sido en favor de fortalecer los servicios sociales. Creo que con lo que aporta la Diputación, lo que aporta el Ayuntamiento, para la ciudad es digamos que es un trato perfecto y para la gente más todavía, ¿no? Claro. Además no aplicamos el copago que lo comentábamos ahora, que bueno, sí. que podríamos discutir, ¿no? Si es bueno, si es malo, si las familias lo ven bien, lo ven mal, pero... estoy seguro que muchas familias lo agradecen. Clar, quan dius això, el copagament, això vol dir que les persones que entren dintre aquest programa, que passa per l'assistent social, deriva a la Diputació i queda aprovat, no han de pagar diners, perquè es fa càrrec totalment l'Ajuntament. Perquè hi ha alguns ajuntaments que sí, que hi ha una petita partida que ha de pagar l'usuari, no, Isabel? Seria? Sí, això és una mica criteri de l'oferta que ells fan de tots els serveis, no d'aquest només. És clar. A dir, si ells tenen un criteri de que hi ha segons quines coses que són prestacions... diguéssim, de serveis socials que són obligades, aquestes no es paguen mai. Clar. Però després hi ha d'altres que són com extres, per dir-ho així. I llavors deixem que l'Ajuntament decideixi el Deixarem. Que ho fa, clar. Deixem-ho aquí, perquè la segona part parlem més. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Doncs bé, després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui estem parlant dels arranjaments dels habitatges de gent gran. Com millorar la qualitat de vida amb aquestes petites accions, però que són grans per a aquestes persones que a vegades viuen soles. Lucía,
Tenies un dubte, tenies una pregunta a la taula. Sí, bueno, em dic Lucía i tenia una pregunta. Si això, aquesta ajuda... Aquest programa, és, sí. Aquest programa que diuen és una mica més ràpid i més segur que el que abans eren les ajudes PUAS, que jo, per, bueno, jo l'havia fet servir, però era molt burocràtic. Cal dir, Lucía, que les ajudes PUA són unes ajudes que es fan a la Generalitat i sobretot són de persones amb discapacitats. Sí? Yolanda, com ho tenim això? Hola, Lucía. Aviam, en referència a el que tu preguntes, doncs dir-te això, que aviam, això no és una ajuda PUA, perquè les ajudes PUA són unes ajudes que surten anualment, però van adreçades a persones que tinguin grau de disminució i que siguin menors de 65 anys. En aquest cas, això és no és una ajuda PUA, perquè això, com a primer criteri, clar, aquí l'ajuda PUA, havies, com tu molt ben bé dius, havies de presentar molts papers, quan venen aprovades, sempre venen aprovades quasi a l'any següent, i quasi sempre les ajudes PUA, tot i que se t'aprovin, no et paguen la totalitat del que tu has abonat en un principi. En canvi, això, com ben bé hem dit abans, aviam, si es fa aquest arranjament, nosaltres no fem cap tipus de copagament i en 2-3 dies, si tot això es tira endavant, pots tenir el tema resolt. O sigui que és més ràpid, si t'ho aproven, ràpid et podràs dutxar molt bé. Això va per aquí. Alguna altra pregunta, Lucía? Això contempla... Quan... Micro, que ha estat més el micro, Lucía. Quan fas la sol·licitud, el tècnic que ve és el que et diu ben bé el que necessites. O, sí. I té en compte el criteri de la gent que l'envolta o alguna cosa? Sí, clar. Sí, sí. Aviam, quan nosaltres anem allà, doncs aviam, si per exemple doncs, tu diguessis, mira, jo doncs, em vull canviar o necessito canviar-me el plat de dutxa, aviam, primer de tot, doncs, això que et deia abans, prenem mides, aviam, normalment el que fem és sempre, jo t'explico, hi ha plat de dutxa, vale? Que és un plat de dutxa que són antilliscants, ja es fan amb una mena de material que no rellisca gens, llavors, si la persona ho necessita, doncs també se li fiquen uns agafadors per entrar o per sortir. A dintre posem una cadira, vale? I hi ha vegades que la persona ens diu, jo potser ara encara no la necessito gaire, la cadira, però igualment la cadira la posem, perquè aviam, és una cadira que va amb un respaldo, llavors és una cadira que té les potes, que són regulables, és com si, perquè aviam, sempre tenint en compte que aviam, hi ha persones més altes, persones més baixes, llavors, aviam, a l'alça del vàter, a vegades, clar, hi ha situacions que, tot i que potser la persona valori que és necessari l'alça del vàter, doncs hem dit, no, mira, millor uns agafadors, perquè si és una persona baixeta, com li fiquem una alça del vàter, després es quedarà amb... Clar, aquí, Yolanda, el que és important és que sigui una visita concreta, personalitzada, amb persones que en saben i que puguin assessorar. Okay. A l'hora d'assessorar, perquè igual nosaltres volem un quarto de bany, una adaptació que potser no ens va bé. Llavors, amb aquests tècnics professionals ens poden assessorar de com pot ser el millor per a aquesta persona. Sí. I perdó, i el temps t'espera per fer... Des que jo dic tinc aquesta necessitat fins que venen? Fins que s'ha resolt, no? Sí. No, fins que... venen a dir, bueno, pues sí o pues no. Quin és el temps d'espera? El temps d'espera, és igual això. Isabel? Bé, això va una mica en funció de tota la, diguéssim, de tota la calendari que tenim, sí, de tots els municipis. Nosaltres el que fem és contractar dos tipus d'empreses. Una és la que fa aquesta valoració de necessitat i el pressupost, i una altra que és la que fa l'obra, perquè no siguin la mateixa, per tenir una mica d'independència en aquest sentit. Aquesta primera és la que ha d'anar als municipis, tant aviam puguin, amb la treballadora social, que ha de fer la visita al domicili i que coneix la persona.
Llavors, aquesta primera visita intentem que sigui el més ràpid possible dintre del curs de l'any, no que diguis les acumulem totes, sinó que a mesura que van entrant demandes, doncs, bueno, en funció de que Terrassa en tingui moltes i un altre municipi en tingui, les anem una mica com aneu treballant, sobre les demandes que hi ha una mica per ordre segons van venint. Llavors, aquesta primera visita, que és la que fa com el diagnòstic, que diu què fa falta aquí i de cara també amb la persona, quina és les seves expectatives, les seves necessitats, etc., es fa el pressupost. Aquesta primera fase, diguéssim, és bastant ràpida dintre de tot. I després està el tema de, en el moment que es posen les obres, que ja sigui tot seguit, que no sigui ara venen a fer una cosa, després perquè sigui això els 2 o 3 dies segurs que... Clar, però en principi des de que s'aprova, sí, fins que està en condicions, no triga 2 anys això. No, pot trigar 2 mesos, com molt, o 3. Més o menys contemplem entre 2 o 3 mesos. Aquí tenim una senyora que sí que té un plat de dutxa. Passem cap aquí, si us plau. El seu nom? Jo me llamo Marina. Marina. Sí. Y bueno, teníamos bañera, sí, y cambiamos plato de ducha porque es más cómodo. Ha notat més comoditat, més tranquil·litat, sí, també, no? Sí, es mucho más cómodo. Clar, clar, clar. Bueno, mi marido entonces no estaba sí, bien. Sí. Y bueno, ahora ya no está, sí, pero... Però li va millorar la qualitat, sí, de vida. Sí, sí. Tant seva com la seva, sí, també, de tots dos. Jo trobo dos que quan ja ens fem grans que sí, va molt bé. Clar, clar. Passa el micro a aquesta senyora. Ai, jo, okay. Vostè té banyera? Sí, i igual més endavant. Sí, per agafar-me. Costis més el micro, costis més. El seu nom? Antònia Rodó. Antònia, abans em comentava el tema dels assistents, que no la venen a veure, potser? No, que com jo és? Sempre havia sentit a dir que quan tens els 80 anys, sí, venen ja una persona, a mi no m'ha vingut pas mai a ningú, a dir-me si necessito res. Ja ho havia d'haver sol·licitat jo, però de moment, gràcies a Déu, encara vaig fent. Clar, el tema aquí, Yolanda, seria que les persones, com deia el Noel, sí, qualsevol necessitat, no cal que ens esperem als 80 no, anys. No. Sí, quan sigui, cap a l'assistent social. Però jo tinc unes amigues que quan van fer els 80 anys em va dir, a veure, com faràs 80 anys? A casa meva no ha vingut ningú encara i en tinc 83. És que abans hi havia un programa. Però sí, ja ho dic. Sí. Fa molts anys hi havia un programa. Sí. Que quan la persona feia 80 anys sí que hi havia com una sèrie de visites. Exacte. Però parlo de fa molts... Sí, perquè la que et dic ara ja en té 90. Sí. Clar. Sí. És un programa que ja no... Saps què passa? Que com havia tanta gent que passava els 80 ja, sí, doncs ja van treure aquest programa. Som tants, cada vegada molts, més. Sí, en qualitat de vida, perquè ho veiem la senyora, sí, fa molt bona cara. Molt. Alguna pregunta més per aquí? No? Bueno, si voleu alguna cosa, aixequeu la mà com l'escola. El que dèiem aquí també és important, hi ha 2 tipus d'empresa, Isabel, però com funcionen aquestes empreses? Com es contracten? Hi ha un concurs perquè es puguin afegir aquestes empreses? Sí, sí, hi ha un concurs públic, obert, amb unes condicions, diguéssim, de preus assequibles, etc. No hem dit que, bueno, que aquests arranjaments, aproximadament cadascú, el cost a cada un, el cost, sí, que tenen aproximat entre 1.700 i 2.000 euros, tampoc se'n va molt més enllà. Clar. Vale? Perquè puguin ser assequibles a tothom. Mm-hmm. Doncs clar, el que dèiem, tampoc és una demanda a la carta de dir, bueno, jo vull aquí una cosa superluxosa, s'entén que és per persones amb problemàtica socioeconòmica, que els hi afecta molt el fet de tenir la casa en aquestes condicions, perquè deixen de cuinar o deixen de dutxar-se, m'entenem? Vull dir que són situacions doncs, que amb un petit o amb una petita aportació com aquesta doncs, li millores molt les oportunitats de fer la seva vida normal. I aleshores, clar, no són materials de superluxe, però són dignes, evidentment. Clar. I sobretot el que garanteixes molt més és el tema de la seguretat a la llar. És a dir, que la persona, per exemple, moltes persones grans també tenen una cuidadora o una persona... Vull dir que l'impacte, sí, que té no és només amb la persona gran, sinó amb el familiar que la pot dutxar, per amb exemple, contorn, el dia clar, que clar, va al cap de setmana i dius, bueno... Hi ha la filla, el fill, però bueno, la filla no s'ha d'ajupir tant, no ha de fer tant esforç perquè té la cadira, etc. Vull dir que una mica és la persona i el seu entorn el que surt beneficiat. Clar. En aquest cas de les empreses que comentaves, aquest concurs, no hi hauria la possibilitat, que ja està bé aquest projecte que hi ha, que tira endavant, de que això estigui regulat, que sempre fos així, que no tinguéssim que esperar quan surt el programa, no? Que hi ha necessitat, ho gestionem.
no? Seria important que sempre hi sigués, no? Que no cal un concurs, no cal que hi hagi un programa, no cal que ens queixem, sinó que hi hagi més continuïtat. Clar, nosaltres hem de fer els concursos per períodes de temps. Aquest concurs ja l'estem fent per 2 anys, perquè no sigui que cada any... Sí. A l'administració funcionem per pressupostos anuals, que s'han d'aprovar, i ja sabeu, als diaris, a les ràdios, parlem dels pressupostos, etc. Els que normalment s'aproven no hi ha problema i no sortim enlloc. Però aquest ja el fem a 2 anys, perquè no hi hagi aquest trencament, justament. No? Perquè a mesura que van havent-hi demandes, doncs ja l'empresa ja està contractada per aquest període. Mm. Des del 2009 que es va iniciar a Terrassa, no hi ha hagut aturador. S'ha anat fent sempre? Sempre. Clar, perquè hi ha voluntat política aquí, Noel. Tu no fa massa que hi ets, però bueno, tu continues. Sí, no, i además es un programa que si no existiera, pues tendríamos que inventárnoslo, ¿no? Clar. Así que si en algún momento no continúa, pues yo creo que todos los ayuntamientos van a dar un impulso para que se siga haciendo, pero confío en que la Diputación lo tenga muy claro. Además ha apostado muy fuerte por él. Son necesidades muy claras y bueno, es algo lógico, es que lo veo innegociable. O sea, clar, clar, clar. És això, la millora de qualitat de vida de les persones i sobretot de les persones més vulnerables. Estem parlant d'un col·lectiu gent gran amb unes mancances, un tema econòmic i amb unes barreres arquitectòniques molt importants. Abans hem anat dient, però m'agradaria que ho tornéssim a recordar, fins ara, quantes intervencions s'han fet, Isabel? Sí. Quantes persones han pogut gaudir durant tot aquest temps? Perquè des del 2014 al 15 han sigut més de 1.000 arranjaments, em sembla. Sí, 1.000 arranjaments. Nosaltres portem un període, a veure si ho trobaré, des del 2009 que va començar, diguéssim, els arranjaments executats, per exemple, del 2009 al 10 van ser 1.600, del 12 al 13 van ser 843 i del 12 al 15 van ser 1.000. Per tant, vam fer bastants, després vam pujar una miqueta i ara sí que és veritat que tenim pensats triplicar, és a dir, de 1.000 a 3.800, quasi bé quadriplicar. Clar. Perquè sí que hem vist que l'impacte que té sobre la vida de la gent és molt important. No ens semblava als serveis socials, sempre treballem una mica amb el que és la persona, la seva capacitat de resoldre els seus problemes propis, però... És que hi ha alguns que són, això, físics. Clar. Per tant, la solució no és ensenyar-li a saltar els obstacles, solució és treure l'obstacle. Treure obstacles. I es treuen definitivament aquests obstacles, és a dir, detectem el problema, les persones que ho necessiten, venen els tècnics, sabem què s'ha de fer, llavors, una vegada marxen, que són ràpid, hem dit 2 o 3 dies, el problema queda solventat. Yolanda, tu que has vist tot això i que has vist la satisfacció d'aquesta gent es pot dutxar en condicions, problema solventat, quan surten els que han acabat de fer la construcció aquesta? Bueno, molt bé. Aviam, nosaltres aquí el que fem és... el que deia la Isabel, nosaltres fem una primera visita... Sí. Però el resultat final és... S'ha solventat el problema que venia del principi? I tant. O sigui, aquella persona que diu que jo tinc problema de la banyera, no tinc agafador... El resultat final és... Hem suprimit aquestes barreres i aquesta persona es pot dutxar en condicions? No, és que aviam, quan vas a fer la visita final de validació de l'obra, aviam, quan tu entres allà i realment l'avi o l'àvia t'explica, doncs... Aviam, com t'ho explica? Què pensa? Què diu? No hi ha paraules per explicar. Sí. Aviam, la satisfacció que té la persona en aquell moment de dir, no sabeu... el que m'heu solucionat, perquè és que jo abans no podia entrar a la banyera i ara ho he de dir, aviam, tenir la sensació que em cau l'aigua, no? Diu, perquè fins ara jo pues, em banyava com a trossos, no? Clar. Però clar, estem parlant d'un dret, estem parlant d'una necessitat, no estem dient, li pintem de verd o groc, estem parlant de necessitats i és com una miqueta... estrany que estem parlant, a les èpoques que estem, al segle que estem parlant, d'aquestes necessitats que hi hagi gent que no les tingui cobertes. Arrel de la crisi, Isabel, hem detectat més casos de persones que viuen en aquests moments vulnerablement, en el cas d'aquests arranjaments? Amb aquest tema en concret, no t'ho sé dir, perquè clar, depèn una mica de les condicions de vida que ja té la persona des de fa temps. És a dir, no és una cosa immediata que t'afecti.
Potser amb el que és, si no tens prous diners, els arreglos que ja es fas de forma habitual, doncs els deixes de fer. Com els que deixem d'arreglar els cotxes perquè resulta que no, i que no es compren cotxes nous, o què fa. Sí, sí, sí. És a dir, és un tema que sí que a nivell d'anar arreglant les coses, sí, però aquestes que són barreres més físiques, sí, que és que el constructor hauríem de poder parlar amb ells perquè potser ja no faci les banyeres, perquè, o que pregunti abans, correcte, de dir vostès la necessitaran la banyera o no, perquè correcte, són coses que després et pots estalviar, igual que la mida dels calaixos, o que clar, tots els fan homes molt alts que deuen ser els dissenyadors i que no arribes mai, no? Llavors, no, bueno, són coses que s'han de fer. No? Jo no, és que no. Els homes no, alts. Jo canvio bombilles amb mucha facilitat, però saps? No. Però que hi ha coses que ja de mena ja les podríem fer diferents, clar, per entendre'ns. Clar. Però sí que és veritat que també és la persona la que anem canviant les nostres possibilitats. I, hem de tenir aquesta previsió, no, Isabel? I clar, la llar teva és on has de sentir-te còmode i segur, això és bàsic, sí. Clar, clar. Noel, des de Serveis Socials segur que heu detectat els problemes que tenen la gent gran, com per exemple pot ser la pobresa energètica, com pot ser la soledat no volguda. Aquí a Terrassa tenim el projecte que està funcionant de Sempre Acompanyats, de l'Ajuntament, Obra Social, La Caixa i també Creu Roja. Però són problemes, com dèiem, que no hi haurien de ser en els temps que estem. Bueno, claro, la crisis, ya hablar de crisis parece que ya no hace falta, ¿no? Porque ya nos hemos quedado en una situación. Sí. De todas maneras, yo creo que hay que dirigir las políticas un poco a dejar de parar la situación y a pensar en la mejoría y en que las personas tengan aspiraciones. Y yo creo que la gente mayor, los problemas que se encuentran son un poco los que se encuentra todo el mundo. Y muchas veces pues están sosteniendo económicamente a sus familias, sí, ¿no? Esto ya lo hemos hablado más de una vez, sí, está clarísimo. Y además todo eso, ¿no? Todo lo que hemos hablado hoy, todo lo que la edad, ¿no?, te va dificultando a nivel de movilidad. Y bueno, referente a la pregunta de antes, sí, sí que es cierto que hay más información sobre todo, ¿no? Y hay, creo que hay más recursos. La situación es peor, pero hay recursos y la gente tiene la posibilidad de encontrar el recurso necesario para su problemática. Entonces, a nivel de pobreza energética, también decir que hemos abierto hace poco una oficina para explicar a la gente que, por ejemplo, no sabe qué tarifa está pagando, ¿no? Cosas tan sencillas como esa, que a nosotros no nos gusta pagar facturas a las compañías, a nosotros nos gusta hacer arreglos que va a disfrutar la gente, ¿no? Claro. Y tenemos que perseguir, pues eso, llegar al punto en que las ayudas no vayan a parar al saco de una compañía eléctrica, que vayan a mejorar la calidad de vida directamente de las personas. Claro. Y esto se consigue pues con información y adelantándonos a los problemas que hoy en día pues son bastantes. Claro. Com diu el Noel, Yolanda, hi ha aquests problemes que no tan sols són els arranjaments, pobresa energètica. Vosaltres heu detectat arrel de la crisi, que per sort la crisi sembla que ja va menguant, aquests problemes de, per exemple, la soledat no volguda. Tot això ho heu anat detectant, no? Bueno, jo en referència a el que parles, sí, de la crisi, sí que volia fer una esmena, sí, que aviam, precisament el programa d'arranjaments d'habitatges, que va néixer a l'any 2009, aviam, va néixer degut dins del programa de la Diputació que es contemplava de les mesures d'acompanyament davant dels efectes de la crisi econòmica. Clar. Clar. Llavors, i des d'ençà, doncs, fins ara, s'ha anat desenvolupant cada any. Clar, o sigui, arrel d'aquella crisi, pues, per sort, políticament, tècnicament, i també des de la Diputació, s'han creat aquests programes, doncs, per intentar solventar els problemes. I, a més, amb aquest cost que moltes vegades, com l'Ajuntament de Terrassa, és a cost zero. Parlem, abans ens ha explicat una mica, Isabel, quin és el procés, el tema de l'execució d'edició, és 2016-2018, no? Sí. On estem ara? Ara estem en el moment en què està aquesta fase de concurs obert de les empreses que han de fer la feina, sí, i els municipis ens estan fent les demandes de que volen aquest servei, el qual vol dir que ells es comprometen a pagar aquest 20% que els hi tocarà pels seus ciutadans, sí, i després ens han de dir quantes places o quanta gent necessitaran d'aquest servei. I a partir del setembre, doncs, comencem ja a fer els contractes de les obres i de més, i les visites a aquestes tècniques que comentàvem per fer, començar a fer pressupostos. I després de l'octubre fins a l'agost de l'any que ve, aproximadament, serien les obres. I a l'any següent el mateix, fem clar, el mateix. Clar, clar. O sigui que les obres més o menys començarien a partir de l'any que ve, eh?
No, a partir de l'octubre d'aquest any. A l'octubre d'aquest any. Sí, sí. Sí, sí, molt bé. El que també és important aquí és que la gent tingui aquesta informació i, com sempre diem, si algú està escoltant aquest programa, que sempre intentem fer difusió, i sobretot el tema que estem parlant avui, que vagin els assistents socials, encara tenen temps, no? Encara tens de poder anar sí. a l'assistent social? Sí, sí, sí. Llavors, quin és el pas? Vé l'assistent social i feu una mica la fitxa, com deies, la primera part. Demanem hora, sí. Aviam, si és un cas conegut, doncs passarà doncs, a tractament, sí. i si és una primera visita, doncs se li donarà hora de primera visita, uh-huh. i bueno, aviam, llavors poder exposar tot el que necessiti la persona, llavors lògicament nosaltres ens basarem en la fitxa que derivem a la Diputació uh-huh. per veure si reuneix doncs, els perfils que havíem dit abans, i bueno, i és també dir el que deia el Noel, no? Aviam, sí. si pot haver alguna situació que es surta fora de lo que serien els perfils, però es valora tècnicament doncs, que s'ha de presentar, doncs es pot tirar endavant. I bueno, això sí, tenint en compte doncs, això que estem parlant de 250, doncs bueno, d'anar ficant fil a l'agulla. Hem posat fil a l'agulla, hem d'anar cosint i segur que farem una tela ben llarga. En el programa sempre recomanem algun espectacle perquè la gent gran i el seu col·lectiu també es mereix a l'oci i la cultura. Aviam on anem aquesta setmana. Aquesta setmana ens anem a l'Auditori d'aquí, Terrassa. El 21 de maig, a 8:45, els grans quartets de saxofon. És a Gara Saxofon, el quarter, que val la pena que aneu a veure'l. També el 22 de maig, a les 6 de la tarda, Remena Nena, Orquestra de Cambra de Terrassa. 28 de maig, a les 7, a l'espectacle Pel maig, Cants a raig, Coral Rossinyol i el Coral Cucut. I el 29 de maig, a les 7 de la tarda, Coral Nova Gara, diverses corals acompanyades per la jove Orquestra de Sant Cugat. Com veieu, a l'Auditori no para música i, sobretot, ho tenim aquí al costat, aquí, a la nostra ciutat de Terrassa. Isabel, abans estaves comentant una cosa que era important, jo m'he guardat, perquè com era molt important, ens podem anticipar a suprimir barreres arquitectòniques. La gent igual diu, ostres, jo encara sóc molt jove, a mi em queda molt temps, però posen banyera, no pensen a l'habitatge amb el tema de l'ascensor, les escales... Des d'aquí també fomentem l'accessibilitat, que comencin a pensar, no? No cal fer-se gran. No, no cal fer-se gran, perquè hi ha... Bueno, només qualsevol persona que vagi amb un nen pel carrer, doncs ja veu el que significa l'anar amb els cotxets, les persones que van amb cadires de rodes o que tenen mobilitat reduïda temporal, perquè han tingut un... Vull dir, són coses que, diguéssim, que hauríem de poder pensar la ciutat per tothom, perquè tothom la pugui fer servir, i tant a l'espai públic com a la vivenda, evidentment, clar. I adaptar-se, i potser preguntar més als tècnics, a les persones que volem de les nostres cases, no? Que hi hagi una certa adaptació a les persones que hi han de viure. Clar. Aquí seria el tema de la universitat, de l'accessibilitat universal, exacte. Que la gent pugui anar a tot arreu, pugui anar al comerç, pugui gaudir d'espectacles, pugui anar a l'esport, i evidentment el tema de la casa és el més principal, que tinguin l'habitatge adaptat i amb condicions. Vosaltres segur, Noel, sabeu què és el rebost. El rebost, el tema que l'hem d'omplir. Tu hi has participat alguna vegada, al tema del rebost. Bueno, se trata, para los que no lo saben, se trata de un banco de alimentos, no hace falta llamarlo de otra manera, para aquellas personas que necesitan que les ayudemos, ¿no?, en materia alimentaria. Ahora hay una campaña para llenarlo y todos los voluntarios que quieran participar van a ser bien recibidos, ¿no? O sea que desde aquí, muy bien. Pues... Ah, mira, ¿podem passar el micro a aquesta senyora? Vinga. Jo dic perquè al programa de la pròxima setmana parlem d'això, però ja que tenim la voluntària, el teu nom? Ana Losada. Ana, tu has participat en el rebost. Sí. Què has fet? Quina activitat has fet? Venga, fui allí a la fira, sí? Allí a 22 de julio, i allí estuve, pues, varias veces he ido. Però tu has estat allà a la fira recollint aliments, endreçant-los... Sí, sí. I tu des d'aquí fas una crida que la gent s'apunti. Sí, sí, porque hace falta gente allí. Hace falta. Hace falta gente y hace falta que en parlem. La setmana que ve en parlem del rebost, hem d'omplir el rebost. Necessitem 650 voluntaris, per això fem difusió. La setmana que ve obrirem les portes del rebost perquè l'omplim entre tots i, com sempre, veieu, la nit dels savis, ben actius, ben participatius i sobretot, que no ens falteu el proper la nit dels savis, com cada divendres a les 9 del vespre. Gràcies.
invertir en l'accessibilitat és fomentar l'autonomia.